Vale, acabo de veure un i m'acabo de fotre un susto perquè és que el tenia molt a prop, la veritat. Bon dia, amb alegria i quin tempazo que fa avui, I tot i que avui és dimarts, les imatges que heu vist ara amb aquest sunrise des de Bondi, i això va ser diumenge. Fa 2 dies que també portem aquí uns dies que està fent un temps boníssim. I res, ara estic al districte de Zetland perquè aquí darrere tinc també accés a un dels gimnasos que vaig normalment. I res, ara el que faré és anar a Campbelltown. A Campbelltown ja està unes 2 horetes des d'aquí, o sigui, estic bastant més a prop que a casa, imagineu-vos si és lluny, però hi ha un jardí botànic que jo crec que trobarem algú molt, però que molt guai. I res, ara me'n vaig cap aquí a agafar la línia verda que m'he de fer tota sencera i una vegada arribi allà al final de Campbelltown he d'agafar un autobús per arribar fins al jardí botànic, així que anem a disfrutar a veure de les imatges, que serà una zona totalment nova per mi també. Doncs companys, ja he arribat al meu destí. Estic al Australian Botanic Garden, que es veu que és immens. La veritat és que acabo just d'entrar i les dimensions són enormes. No us he pogut gravar molt, a veure, sí que us ho podia gravar, però no he gravat molt perquè és que la veritat el trajecte fins aquí no val absolutament res la pena, la veritat. Però bueno, i el motiu pel que he volgut venir fins aquí és que en aquest jardí hi ha cangurs. A veure si tenim sort i els podem veure bé. Ara, la veritat és que no tinc ni idea d'on estic. Imagino que és seguir tot aquest passeig i poca cosa més, però bueno, és que la veritat és que no tinc ni idea. Ara, al oest sí que és que la temperatura canvia dràsticament, O sigui, ja m'ho havien dit que sempre en el oest de Sydney fa molta més calor, però és que us prometo que fa calor d'estiu i aquí estem a mitjans, no, gairebé ja a finals de juliol i aquí és ple hivern, però és que la veritat és que està fent una calor que m'he tret el jersei perquè és que la veritat amb tot el que he de caminar, però jo no sé si per aquí jo puc caminar perquè és que només és una carretera de cotxes i no es veu res de gent caminant, no ho entenc, però bueno, a mi fins que no em diguin res jo segueixo tirant-ho. Nois, us prometo que aquest lloc és molt estrany, sí, de veritat, que jo no sé si puc anar per aquí caminant o no, entenc que sí perquè m'he trobat uns quants cotxes fins i tot com d'aquí del propi jardí i no m'han dit absolutament res, o sigui que puc caminar, entenc que perfectament, però us prometo que és molt estrany. Estic seguint aquesta carretera que he vist pel Google Maps que, a veure, el lloc que vull anar a veure està com si haguéssim al centre i jo estic com bastant allunyat encara. I he vist que per Google Maps sí que fins a arribar allà, que entenc que és on hi haurà tota l'exposició i potser és on hi ha més cangurs, he de continuar un camí i després la tornada tinc pensat fer-la com per dalt, que he vist que per Google Maps podia anar per allà. Però clar, o sigui, no em puc entretenir perquè és que ja veig avui que serà un dia d'una altra patejada heavy, perquè des d'on he començat fins al punt on vull arribar hi ha uns 45 minuts caminant. Ara és la 1 del migdia i el jardí tanca portes a les 5, o sigui que no em puc entretenir gaire, la veritat. Però bueno, jo mentre pugui veure els cangurs jo ja estic feliç, tu. I espero que haver vingut fins aquí valgui la pena, perquè és que la veritat que l'únic que estic veient són els ocells, els magpies. Els magpies aquests són uns
desgraciat, s'ha d'anar molt de compte, perquè a època de criança, que és a la primavera, o sigui, més o menys setembre fins a finals de novembre, si passes a prop d'on tenen les cries, se senten atacats i el que fan és ataquen a les persones directament i el que fan és atacar en els ulls, o sigui que s'ha de tenir molt de compte amb aquests ocells. Per sort aquí són com uns cops, són de color blanc i negre, són com uns cops però més petitons, no són tan grans, però sí que s'ha d'anar amb compte quan és aquesta època. Però és que de veritat que l'únic que hi ha aquí és terreny d'extensió d'arbres de gespa i de tot, però de moment ni rastre de cangurs. Bueno, aquí darrere hi ha el punt aquest on el que volia arribar, però Déu-n'hi-do la gent que hi ha, Avui és dimarts, a veure, tampoc està a rebentar, però sí que ja m'ha semblat veure una escola, també m'ha semblat veure, famílies i tal, fent el pícnic, i mira que avui els nens tornaven de vacances, però Déu-n'hi-do, aleshores crec que seguiré una mica més recta, no tinc ni idea per on, perquè jo crec que si aquí hi ha gent no vindran fins aquí els cangurs, o sigui que potser si em desvio una miqueta puc trobar algú. La veritat és que he fet una parada per veure un moment a veure si hi havia algun lloc on podeu veure els cangurs, ho he buscat pel mòbil, el que no estigués fent aquí el primo donant voltes, perquè és que la veritat és que és immens. O sigui, perquè us feu una idea, de la pàgina web del Jardí Botànic aquest, a veure si, com us dic, trobava el lloc pels cangurs, i és que he vist que són 400 hectàrees de jardí botànic. És que, clar, sí, és que jo no sé si els veuré els cangurs, però és que mireu, ara estic aquí a un punt una mica més alt i mireu lo gran que és això. Això encara segueix cap allà, aquí darrere, davant meu encara hi ha molt més, o sigui que és que jo crec que no tindré sort i no veuré els cangurs, però bueno, aprofitaré fins a 3:45 gairebé per estar aquí donant voltes a veure si els trobo abans de que tanqui el parc, perquè ja us he dit abans que això tanca a les 5, que és quan ja serà gairebé fosc, així que a veure si tenim sort. Això és massa gran per trobar cangurs, jo crec que no tindré sort, és que és excessivament gran això, la veritat. El que sí que des d'aquí el sunset ha de ser guapo, perquè és que mireu l'extensió com és, de terreny. Avui el sunset segur que és una passada més des d'aquí, perquè ara mateix on estic, que és un punt així més elevat, que no hi ha ni un núvol i just el sol cau per aquí davant meu i no hi ha muntanyes ni res. Buah, des d'aquí ha de ser una passada, però bueno. A veure si tenim més sort amb els cangurs. Mireu, acabo de veure els cangurs, és que no us ho puc ensenyar amb la GoPro perquè és que estan una miqueta lluny. M'he desviat una mica del camí que hi havia i he pujat a dalt de la muntanyeta, d'aquesta des d'on us deia el sunset, i aquí hi ha 3 cangurs, no sé si són cangurs o wallabies perquè són més petitons, però sí. Jo crec que això que he vist ara eren els wallabies. Els wallabies són com uns cangurs, però són una miqueta més petitons, perquè jo crec que els cangurs són bastant més grans, són musculosos i tal, i aquests eren molt petitons. Els wallabies n'he vist, amb aquests ja seria la tercera vegada que els veig. La primera vegada els vaig veure un així super random, molt ràpid, un dia que vaig anar a les 8 Pools, una piscina que té com forma de buit i has d'anar quan la marea és una mica baixa i tal, i vam veure com hi havia un que anava pel mig del bosc i el vaig veure així com molt de refilón. I la segona vegada va ser, aquesta sí que ja és molt més random perquè és un lloc molt més urbà, el dia que vaig fer el canvi de Speed to Manly, que vaig veure allà, hi havia 2 i allà sí que els vaig veure com molt més de prop i tal, però aquests seria la tercera vegada. I ja us dic, jo crec que seran també wallabies, però bueno, seguiré donant voltes a veure si trobo cangurs, que aquests ja sí que són molt més grans. He decidit desviar-me una miqueta del camí, el que seria el camí principal, a veure si
per aquí torno a tenir sort i els puc veure, perquè ja us dic, o sigui, quan els he vist jo estava just aquí dalt de la muntanya i he vist que baixaven per aquí, o sigui que potser si tinc sort, a veure si els puc veure, però bueno, tampoc tinc molt de temps perquè ja són 2:45 passades, o sigui que una horeta i alguna més, com a molt, potser si apuro, tinc de temps per estar aquí. Vale, acabo de veure un i m'acabo de fotre un susto perquè és que el tenia molt a prop, la veritat, Buah, m'he cagat ara mateix a sobre, Però és que no us el podré veure. Jo crec que això era un dels que he vist abans. Però, hòsties, tu, m'hem dut un ensurt perquè sort que l'he vist, Buah, és que estic molt a prop ara. Això no sé si és un wallaby, és un cangur. No tinc ni idea, la veritat, però, ostres, impressionant. I és que us ho dic en sèrio, està com a uns 15-20 metres, m'està mirant ara superfixament, per sort està menjant tranquil·lament. Crec que no hi ha... No sé, crec que no hi ha cries ni res. No hi ha cries ni res, però és que... Ostres, no sé si amb la GoPro us s'acabarà de veure bé. No, és que no es veu, és que... Però de veritat, creieu-me que és que està a res a 15 metres. Buah, que heavy, tu. I és que no tinc ni idea de si són superagressius o no, la veritat. I com que tampoc sé si és un cangur o un wallaby, sé que els wallabies no ho són tant, però els cangurs sí que són algo més nerviosos, per dir una manera. I tampoc sé fins a quin punt estan acostumats a les persones. M'està mirant fixament, s'ha amagat una mica, ara baixant d'on estava, i està una miqueta més a prop del camí. L'estic gravant amb l'altra mà, amb el mòbil, a veure si tinc sort i us ho puc ensenyar bé i baixa pel camí i ja puc veure passar, però de vegades m'està mirant i això no sé si és molt bona senyal o no, però ara crec que està menjant tranquil·lament, està aquí amagat entre els arbustos. Ja s'ha anat, ja ha tirat una mica baix, s'ha ficat entre aquí, al costat dels arbustos i ja no volia ficar-me més a prop, però és que us prometo que quan l'he vist el tenia a 5 metres, m'ha quedat així com de peu mirant-me. Buah, allà sí que m'he cagat a sobre perquè és que el tenia molt a prop, de veritat, molt a prop, i és el que us dic, com que tampoc sé si són violents o no, no li volia donar molt l'esquena ni moure'm molt. Després m'he pogut tirar una miqueta enrere perquè no se sentís tan atacat, potser, però, buah, l'he tingut aquest super a prop. A veure si ara des d'aquí us ho puc ensenyar alguna més, que està molt més a l'aire lliure, està una miqueta més lluny, hi ha una mica de distància. És que ara està d'esquenes i amb la GoPro, creieu-me que està molt lluny, però és que la veritat és que està super a prop. Ha marxat, ja està per aquí darrere, ha començat a saltar i s'ha ficat cap a un altre lloc. Ja no el volia molestar més perquè és que m'estava mirant molta estona a vegades i tampoc era en plan de que se fije mucho en mi. Però bueno, és una llàstima de que no us el pugui ensenyar tan bé amb la GoPro, Amb el mòbil sí que l'he gravat, a veure si us ho puc ensenyar, perquè no sé molt bé perquè a vegades amb el mòbil no puc passar el que gravo al programa, amb el que edito els vídeos i tot, però bueno, creieu-me que és que el tenia bastant a prop, la veritat, I això jo crec que era un wallaby grandet, segur. No era un cangur, perquè els cangurs, com us dic, jo crec que són molt més com musculosos i tal, i aquest no era molt musculós, però era una mica grandot, però, buah,
Bueno, objectiu complert ja aquí a l'Australian Botanic Garden, menys mal perquè ha hagut un moment que ho veia molt complicat això de veure cangurs o wallabies, Estava pensant en donar una volteta per aquí, però crec que no la faré perquè és que ja són gairebé 3:45, he estat mirant el Google Maps i havia de fer una bona caminata, ara caminant per agafar després el bus, després m'he d'anar fins a agafar el tren, anar després fins a no sé on, a tornar a agafar un altre tren, agafar després un altre bus i arribar a casa. Llavors el Google Maps tenia, perquè us feu una idea, 3 hores ara en total de recorregut des d'aquí fins a casa, que jo crec que algú de temps poder retallar, per això us dic que eren 3 hores, perquè si no em deia 3 hores i mitja, i jo crec que algú de temps poder retallar, però ja us dic, farem una retirada de tiempo, que sempre és una victòria, per si de cas, que no em vull quedar tirat aquí en medio de la nada. Bueno, companys, jo ja deixaré de gravar perquè l'únic que he de fer aquí ara és fer tot aquest camí que tinc fins a agafar l'autobús, fins que surti d'aquí de l'Australian Botanic Garden, que és com mitja horeta, 45 minuts, encara em queda més o menys, i després ja agafar un autobús, agafar el tren, un altre tren i després un altre autobús, i ja fins a arribar a casa, o sigui que jo crec que ja no trobaré res més interessant fins fent tot aquest camí. Però bueno, ara estava pensant que he tingut molta sort trobant aquest wallaby que, a més, tan a prop, és que he fet superbé de sortir-me del que és el camí principal, a desviar-me una miqueta per poder trobar-ne, perquè és que sincerament crec que he tingut molta sort, perquè és que, com us deia, això són 400 hectàrees, és immens, passen, a veure, no passen molts cotxes, però de tant en tant algun cotxe passa, algú de gent i tal, fent soroll, llavors jo no sé fins a quin punt potser s'espanten i per això crec que he fet bé desviant-me, però és que he tingut molta sort de trobar-me'l. Però bueno, com us deia, jo ja segueixo aquest camí, no us gravo res més i ja vaig cap a casa. Així que res, espero que hagueu gaudit molt d'aquest vídeo, crec que serà algo curt, però bueno, haurà valgut la pena. I res, ens veiem en els propers vídeos, que sigueu molt feliços.